Gràcies, president, i benvingut, senyor conseller. Bueno, jo vaig a centrar-me en el que vostè ha comentat, perquè així no us recorda el president diverses vegades que tenim que parlar en el, interlocutar amb el conseller, i vaig a contenir-me bastant perquè després del que hem escoltat és complicat. Bé, escoltant-li a vostè i les xifres i les línies estratègiques que es posava, és inevitable recordar la primera campanya que el Botànic es va fer en el 2015, aquella que parlava de l'orgull de ser valencians i que proclamara el reparem, reconstruïm i renaixem. Jo crec que és un poc com ha anat la conselleria desenvolupant-se, i jo crec que aquest leitmotiv continua fent-los treballar. Cert és que la conselleria que vostè encapçala segurament és una de les que més matèries destruïdes a nivell econòmic i a nivell polític tenim al govern, i encara que és una conselleria que alguns podrien considerar xicoteta, incluso patito feo, que jo me fa gràcia lo del patito feo, és inevitable, tinc que dir-ho, el patito feo luego se va a convertir en un gran cisne preciós, aleshores enhorabona, senyor conseller. Bé, doncs com dia que alguns poden dir que és una conselleria xicoteta, però és una de les més grans en quant a l'ambició que ha de tindre, ja que ha generat, pues, jo crec que les majors vergonyes que hem pogut sentir com a valencians i valencianes, i d'això fa molt poc temps. Per això el reparem, reconstruïm i renaixem no és només un eslògan, sinó que s'ha de convertir en un pilar fonamental per tornar l'orgull a la ciutadania per les seues institucions. Al final l'orgull és autoestima, i si uno no se vol a si mateixa és molt complicat que es demés també el vulguin i l'estimen, i nosaltres volem que s'estimen els valencians i les valencianes, i ens hem d'estimar. Ja entrant un poc més al detall, encara que en el nom de la conselleria cooperació se queda com al final, jo crec que, bueno, ja mos ho ha dit vostè, les xifres representa aquest pilar fonamental de la conselleria, suposant més de la meitat del pressupost total i un 0,11% del pressupost de la Generalitat, malgrat que encara es troba molt junt del 0,7%, pel qual aposta el Botànic, com quedarà reflectit en la pròxima llei de cooperació que esperem aprovar pronte. Este any l'increment en esta matèria suposa un 20,8% més que l'any anterior. Respecte al 2015, este pressupost s'ha més que quintuplicat. Dels 3,8 milions d'euros destinats a cooperació internacional del 2015, hem passat este any als 22,6 milions que ens comentava. Jo crec que és un poc passar de la vergonya en matèria de cooperació a poder anar en el cap ben alt. Tenim el tercer pressupost més alt d'entre totes les comunitats autònomes destinat a cooperació internacional al desenvolupament. A més, aquests pressupostos segueixen les línies marcades pel pla director elaborat amb el sector, i no es tracta només d'un canvi burocràtic, sinó també del concepte de transparència, participació, i estem parlant d'higiene en els comptes públics. Parlem també de 3 milions d'euros a la sensibilització i educació per a la ciutadania global, perquè al final el pensa globalment i actua localment no es pot quedar tampoc en un lema si no s'aplica en l'acció de govern. El foment de la cultura democràtica ha de ser una aposta fonamental de tot govern que confie en una ciutadania crítica, participativa i organitzada, i jo crec que el Botànic és d'aquest tipus de govern. És fonamental que per a poder avançar com a societat també avance el benestar de les persones més desfavorides del planeta en el que cohabitem. Per això cal destacar els 2,45 milions que es destinen a ajuda humanitària, 600.000 més que l'exercici anterior. Parlava d'organització i participació ciutadana i d'acció local, per això cal destacar l'increment en el foment de la participació en entitats locals xicotetes. Per primera vegada està com a dividit entre entitats grans i de més de 5.000 habitants i entitats de localitats de menys de 5.000 habitants, i pareix que eixen afavorides des de menys de 5.000 habitants, entenem també perquè és la majoria de municipis del País Valencià també són estos, però bueno, sí que és de veres que tenint això en compte, i tenint en compte també la destacada la subvenció de la Fundació Horta Sud,
i els que venim, jo crec que del sud, entenem perfectament el que vol dir el centralisme de València, i jo entenc, jo crec que és fàcil d'entendre també, que al final València, la seva exercint com a capital, el que fa un poc és absorbir tota aquesta oferta associativa i crear com una zona zero en l'àrea metropolitana, amb la qual cosa ens pareix molt, molt interessant el tema de la Fundació Horta Sud, i vostè a més ens comentava que està ampliant fronteres en temes de participació i d'associacionisme. Sí que ens agradaria saber si, l'ampliament de aquest reconeixement i aquesta sensibilitat cap al municipalisme i com s'ha ampliat este camp en aquests pressupostos, pues si perseguís algun objectiu en concret per l'aposta local, perquè a més també hem vist que existeixen línies de suport a l'autogovern local i al Fons València de la Solidaritat. A veure si per ahí podria explicar-nos un poc més per què l'aposta per aquesta qüestió. Parlem també de l'aposta per la transparència en una administració acostumada a l'opacitat i a la tolerància cap a la corrupció, amb més amb 155.000 euros més per al Consell de Transparència o el nou sistema d'alertes contra la corrupció que ens comentava vostès, que el SATAN amb 195.000 euros. En quant a l'accés a la ciutadania de l'administració, l'any passat ja destacàvem l'apertura de noves PROP. En aquest exercici observem que es conserva part de la partida destinada a l'obertura d'oficines per al manteniment i per a la simplificació de processos, que ens pareix molt interessant perquè la burocràcia moltes vegades fa que, la ciutadania s'acosti menys a, l'administració. D'altra banda, també veiem compensat un ínfim d'augment en personal en 165.000 euros en la compra de béns corrents i despeses de, funcionament. I jo, pues, bueno, m'agradaria fer la reflexió de que austeritat no vol dir retallades, sinó destinar el que toca a on toca, apostant per el control, per la transparència i l'eficàcia. Coses que poden ser molt òbvies, però que possiblement fins ara no, eren d'esta manera. Al final jo crec que estem gestionant més amb pràcticament el mateix personal que es comptava en els governs anteriors. Per, anar ja concluint, m'agradaria destacar l'augment pràcticament de totes les partides, inclosa la del foment de l'autogovern, que està pues, últimament molt denostat pel govern central. M'agradaria donar-li l'enhorabona per, el congrés que ara mateix està, produint-se en, la Universitat de València i que la Conselleria participa i coorganitza. I jo crec que malgrat les complicacions en els temes d'autogovern, per el maltracte financer que pateix el govern valencià per part del, govern central, jo crec que encara així cal reconèixer la tasca en aquests pressupostos perquè, per aconseguir ampliar-se quasi en, 5 milions d'euros més respecte a l'any anterior. Possiblement, en 2014, paraules com cooperació internacional, participació ciutadana, Consell de Transparència, Palaus Transparents, foment de l'autogovern, sistema d'alertes contra la corrupció, pues, podien ser entelèquies, però a dia d'avui ja no ho són i, a més, els pressupostos ho corroboren perquè quan uno dota pressupostàriament una qüestió és perquè, té intenció de, que, funcioni. Bueno, ja vaig acabant, simplement donar-li les gràcies per, la feina feta, per el pressupost i per intentar i anar aconseguint, donant passos, jo crec que cada vegada més agegantats, per intentar situar-nos els valencians i les valencianes a l'avantguarda d'Europa en criteris de, plena ciutadania i d'organització social. Gràcies. Gràcies, president. Bueno, jo, ara ja tenint clar lo de, Montoro, pues estic molt més contenta de que, vostè siga el nostre conseller i el nostre encarregat de, transparència en, la Comunitat Valenciana, perquè, clar, pues, ventes antecedents, pues sí, la veritat és que una està molt més tranquil·la. I n'hi ha qui, pues, bueno, que parla de Maria, de Patito Feo, de la conselleria, inclús s'ha atrevit a dir último de la classe, jo no sé si és que no coneixen bé el seu currículum i no saben que vostè normalment és el professor en la classe i no l'últim de la classe. Però bé, jo crec que un poc s'intenta fer anècdota, no? Fer relat de l'anècdota perquè no se vol entrar realment a, la qüestió important de tot això. Que la qüestió important de tot això és invertir en crear ciutadania crítica, ciutadania organitzada i empoderada. I això jo crec que té un raonament, perquè s'ha de ser molt valent per estar governant i voler tindre una ciutadania d'aquest tipus. Per què? Perquè quan tens una ciutadania d'aquest tipus probablement te qüestionen com a governant. I s'ha de ser molt valent per, i estar molt segur de lo que uno està fent per voler invertir en totes aquestes qüestions. I jo crec que això és un poc la,
la qüestió interna de la filosofia d'esta conselleria. Perquè què pot evitar una ciutadania crítica, una ciutadania informada, organitzada? Què pot evitar? Pues que se robe. Se pot evitar que se robe, perquè si n'hi ha un naixement d'esta conselleria, que no ens agradaria que fora així, però si n'hi ha un naixement d'esta conselleria és perquè alguns van robar les arques valencianes. I hem d'evitar que això torni a passar. I res mos eixirà més cars a les valencians i a les valencianes que la corrupció i que aquest imaginari col·lectiu en el qual se mos va ficar on se dia que la corrupció com la paella en ningun sitio com en València. Aleshores, continua invertint en aquestes qüestions, continua invertint en ciutadania conscienciada i ciutadania crítica i en informació a la ciutadania i a la resta de valencians i valencianes, perquè tindrem la garantia d'aquesta manera de que no tornen a robar-nos els valencians i valencianes. Així que gràcies per els seus pressupostos i esperem que cada vegada puguin anar tacita a tacita ampliant-se en els pròxims anys.